cas aquí, eh? La cursa del desè aniversari de l'Enduro de la Selva va ser un altre èxit d'organització del REM, com no podia ser menys. I realment va ser una cursa amb quatre especials molt i molt físiques, on tothom va haver de pedalar molt més del que li hagués agradat, però la cosa va anar així. Jo ja vaig veure que no tindria res a fer, veient la gent que s'havia apuntat, la quantitat de Master 50 que hi havia i on m'havia tocat sortir, amb tres corredors molt més ràpids que jo que sortien darrere meu i els havia de deixar passar a cada especial perquè em van atrapar a totes menys el cangur, que era l'única una mica realment més complicada. I a més vaig sortir una mica despistat perquè vaig fer un fallo quasi bé que ja ni de cadet al principi de tot. Si no arriba a ser pel meu amic Quim Mallorquí, hagués fet tard a la sortida, perquè estava ja encantat xerrant i comencen a dir el 23, el 23, el 23, i encara estava guardant la jaqueta a la ronyonera, no tenia ni el cas posat, ni els guants, ni les ulleres, ni res. I vaig arrencar quan, o sigui, em vaig col·locar les ulleres, que era l'últim que em vaig posar, quan faltaven 3 segons per arrencar. Així que jo diria que vaig donar el pic màxim de pulsacions sense encara haver fet ni una sola pedalada. Però bueno, això no em va pas penalitzar. El que sí que em va penalitzar és, com us deia, que a totes les especials llargues vaig haver de donar pas a l'Iscle, a Bernat Prat, a Josep Maria, bueno, gent molt més ràpida que jo, que sortia darrere meu, i bueno, vaig haver d'apartar i quedar-me parat unes quantes vegades. Tampoc és que sigui una excusa per haver fet un 6è de Master 50, perquè hi havia corredors molt bons i que anava molt ràpid, així que de totes maneres, sense el trànsit, tampoc hagués pogut fer massa cosa. Però vaja, aquí veieu la baixada del sucre, un cop ja passat el pedaleo de la muerte de la pujada horrible que ens van fer aquests trempats del REM, un altre cop, com l'any passat, que l'any passat la vam fer cap a l'estampida, doncs aquest any l'he fet cap al sucre, i aquest any la vaig fer molt més tranquil que l'any passat, perquè l'any passat quasi em moro, i aquest any he anat tranquil·lament, perquè no volia arribar al sucre massa cansat, perquè és una baixada que té alguns puntets complicats. Aquí estic atrapant en Quim, que es va apartar super bé, no vaig perdre res, i baixant el sucre, doncs, no, la veritat és que bastant content. No vaig fer gaires fallos en aquest enduro, en total realment no recordo cap fallo garrafal. I en les tramos quan es podia pedalar, vaig mirar de pedalar bastant a fons. Així que vaig fer el que vaig poder, vaig quedar content. Era el dia del meu aniversari, amb el qual estava especialment content tot el dia, xerrant molt, massa poder, però bueno, m'ho vaig passar superbé. I crec que no vaig molestar tampoc gaire els companys ràpids que venien al darrere, perquè com veureu d'aquí un ratet, m'apartava tan punt els sentia. Aquí hi ha el salt del sucre, que vaig decidir no fer-lo, perquè és un salt bastant gran, tampoc sabia com arribaria, si arribaria molt fos o no, i realment aquest tipus de salts, quan estàs en un dia de bikepark i estàs trobant que tu fent salts, doncs dius, va, sí, no té res, és un salt relativament senzill. Però quan estàs en una cursa i estàs en un lloc on normalment no saltes, tots aquests obstacles grans et fiquen al cap i normalment arribes molt més temps del que hauries d'arribar, et condicionen bastant la resta de la baixada. I jo ja abans de saber que el sucre entraria, que jo pensava que no entraria realment, doncs ja tenia claríssim que si entrava no faria el salt gros de la pista ni de conya, perquè és el que us dic, que si vas condicionar tot el rato amb un obstacle, doncs et comences a fer la baixada només pensant en allò i et poses més temps del normal i t'espatlla bastant tros de la baixada i total. Que pots perdre allà un segon, amb tot el pedaleo que hi havia,
si pedalaves una mica més ho recuperaves a sobres. Per exemple, aquest tramo d'aquí s'havia de pedalar a fondo perquè si no la bici no corria gens ni mica. I una mica més avall d'això ja és on m'atraparan els companys. Però va ser ja quasi bé al final de tot. De fet, aquesta va ser la millor especial que vaig fer de totes. Vaig quedar tercer Master 50 i realment aquí no em van molestar gens. O sigui, els vaig deixar passar, no sé, potser vaig perdre una mica de ritme. Aquí em passa en Josep Maria i en Bernat, que aprofita per anotar-nos els dos, però vull dir, paro una miqueta el ritme, però no gaire res. M'intento enganxar amb ells, però pedalen molt més que jo, així que no hi havia gaire oportunitat, tampoc hi havia gaire res a veure, perquè això eren tot super curves molt obertes. I a punt d'arribar ja em va avisar el Discle que venia pel darrere i també em vaig poder apartar sense cap mena de problema, perquè era un tall bastant ample del Corriol, així que crec que no es van molestar. I això era ja ben bé l'última curva i sprint final fins a l'arribada. Molt bé, nano. Good job. Va bé? Ara veu què? 22... 21... La primera sortida des de Gatoses, des de la famosa caseta verda, era el Corriol d'en Petit, que ara ja sabem que se li ha de dir així. I és una primera part molt, molt, molt ratonera. Jo crec que uns, no sé, 10 dies abans de fer la cursa o alguna cosa així, van aixecar uns peraltillos petits per apujar millor les curves, com podeu veure a les imatges, però els peraltillos aquests, com que no ha plogut res últimament, estaven massa tous i entre els entrenos del divendres i el dissabte van quedar bastant destruïts. O sigui, el diumenge semblava que arrencaves amb un bike park a final d'estiu que està tot trinxat, tot ple de bonys i tal, i bueno, costava bastant realment anar fluid aquí. I això que era una de les parts on, si els apoyos haguessin estat bé, doncs es podia haver agafat una mica més de flow. Aquí ja creuaves la pista i entraves a la part aquesta, que és també bastant nova. Em sembla que la van acabar d'estrenar cap al Nadal o una cosa així, i que era un tall bastant complicat de fer córrer la bici, perquè és molt, molt planer, molt estret, o sigui que havies de fer moltes pedalades entre curva i curva, perquè si no la bici es quedava aquí totalment morta. És un tall bastant dur perquè és molt físic, molt planer, i fins que no arribaves a la part que es deia el Corriol d'en Petit no començava a posar-se la cosa una mica dreta i a poder deixar de pedalar una mica i aprofitar una mica les inèrcies. Aquí estic arribant una altra vegada a l'alçada d'en Quim, però com que ja sabíem que ens trobaríem, jo el cridava una miqueta abans i ell esperava del tot, amb la qual tampoc em va fer cap mena de nosa. I jo diria que aquí estem quasi arribant a la part que es deia el Nen Petit, perquè hi ha un turonet allà a prop que es diu el Nen Petit, i és la primera part d'aquest Corriol que ja fa uns anys que estava oberta, i és la part més potser dreta, però també bastant lenta perquè està molt suelto. Estem a punt d'arribar aquí, diria jo. El Corriol és molt divertit perquè té bastant de tot, però estava ultra sec, com tot arreu, que ja fa mil anys que no plou enlloc, i a més aquest Corriol
és bastant encarat cap a la cara sud i sempre està molt i molt sec. Això ja és la part que us deia, la part més antiga, i té unes corbes que estaven bastant delicades perquè hi havia molta terra suelta, molta pedra petita suelta, i no et podies deixar anar gaire perquè són corbes bastant tancadotes, i si fas un recte aquí perds molt de temps per tornar cap al corriol. Aquí, després de creuar la pista, aquesta pista de Sant Bosc, aquí hi ha una part ja que comença a haver una mica més de fluïdesa, i tot i que les corbes també tenien els apoyos bastant fotudets i costava bastant agafar velocitat, i al cap de poc vindrà el salt del termòmetre, que no sé qui va ser al final que va guanyar el pernil, però bueno, si veu el vídeo, felicitats, perquè va fotre un salt impressionant, perquè a més era una rampeta que te tirava bastant amunt, o sigui que els que van volar per fer el salt gros realment van tenir una mica de hang time, bastant de rato volant. Jo realment no tenia cap mena de ganes de matar-me, i no sé si vaig volar 8 metres o alguna per l'estil, perquè vaig passar les primeres ratlles, però em sembla que acabar guanyar va fer com 12 o 13 o no sé. Una bestiesa, realment. I aquí va ser una llàstima, perquè és on vaig començar a perdre bastant de temps, perquè a la part final del corriol d'en Petit és molt i molt xula, perquè han fet tot un tall nou al costat de la pista, però és cap a un costat, cap a l'esquerra hi ha barranc, i cap a la dreta hi ha un talús i només passa un manillar. Mira, aquí ja m'adalanta en Bernat, però aquí m'adalanta en un lloc bastant ample, el vaig poder deixar passar bé. Després, ja dintre del corriol, això és el que us deia ara, aquí es comença la part més nova, hi ha un barranc a l'esquerra, un talús a la dreta super estret, i aviat m'adalanta en Josep Maria, que ja també em vaig haver de parar molt per poder-lo passar bé, i encara va ser molt pitjor quan va arribar a l'iscle, que venia tota màquina, i me vaig haver de parar del tot, apujar la bici sobre el talús aquí, i evidentment vaig perdre molt i molt de rato, perquè és un lloc on si vas al teu ritme pues vas bastant de pressa, i si t'has de parar a tornar a arrencar, a tornar a agafar ritme, que m'adalanta en Josep Maria, pensava que era al revés, però no em va adelantar després, també em vaig haver de parar una mica, però bueno, amb ell el vaig poder començar a seguir una mica i vam anar quasi bé junts fins al final. Però clar, es perd molt en llocs molt ràpids, quan són super estrets i t'ha d'adelantar gent, és una llàstima, però bueno, són les curses, va parit així, i a mi em va tocar parar-me. Però bueno, vaig disfrutar molt la baixada aquesta, realment és espectacular. Aquest últim tall és molt guapo. Em recorda bastant a un tall del mig cap al final de la trona. És molt així amb tobogans, també molt estret i molt ràpid, i realment va ser una passada poder fer aquest tall de corriol en cursa. Buf, encara ens queda la meitat, nano. Buf, no queda res. No queda res. La segona sortida des de Cal Agustí era el Cangur, que realment era l'únic corriol que a mi m'anava bastant bé. És un corriol que s'ha fet moltes vegades a l'enduro de la selva, és un molt típic de la zona, a mi m'encanta, té moltes roques que ressegueixen, és molt entretingut, hi ha uns quants salts, hi ha unes quantes línies diferents que pots triar,
i realment m'ho vaig passar molt i molt bé, i va ser l'únic corriol on no me van atrapar els del darrere, així que estic bastant content. La primera part era el mateix pedaleo bastant horrible que havíem fet per anar cap al Sucre, però sense el pujadot, almenys. I aquí vaig tenir un mica de problema tècnic perquè se'm va tallar, no sé per què, la gravació, just al creuar la pista i fer una miqueta de tall de corriol, es va parar, així que el que he fet és posar una gravació de l'entreno que vam fer la setmana abans amb l'Adam i l'Andreu Soldevila, que és això, perquè tot l'altre no es va gravar. Cap i tot, però m'heu espantat. Perquè us feu una idea del corriol, l'única llàstima és que no podeu sentir el públic animant, que és una de les coses més guapes de córrer a casa, i és que hi hagi tanta gent que et coneix i que t'anima, realment és un luxe poder córrer així, i això ens ho perdem, però bueno, què hi farem, és el que hi ha. Aquí us deixo amb la baixada. És horrible aquest pedaleo, eh? Sí, sí.
Ja estem. S'acaba una mica més avall, ja quasi estem. Aquesta és guapíssima, tio. Aquesta és l'única que me va bé de tot el que es fa. Bueno, la faran seguir fins al final, però això és un tall de pedaleo planer. Ah, però, hòstia. Mola, eh? El trozo... el se sent duro. Ei, totalment. Amb en Quimet ja som amics. Fes una via. Sí, sí, sí. El més que pugui. I tant. És l'excusa. I tant, vinga, va! I l'última especial, que va ser el Tutti Frutti sencer. Pels que no ho conegueu, és un corriol de més de 3 quilòmetres que no té cap mena de desnivell, molt poquet. Bàsicament és pedalar, arribar amb una curva, frenar, sortir pedalant, apretar, pedalar, frenar, pedalar, molt estret, reviradet. Bueno, del típic corriol molt xulo de fer amb una bici de cross country, però que amb la bici d'enduro es fa etern. O sigui, jo no l'hagués posat en una cursa d'enduro, realment. És un corriol que es pot fer sense massa problema pedalant a l'inrevés. Jo crec que si això ho pots fer amb un corriol de 3 km, no cal ficar-lo en una cursa d'enduro. Una cosa és que posis un enllaç per fer una baixada superguapa i empalmar-la amb una altra baixada superguapa, que hi hagi un tall de pedaleo, doncs em sembla fantàstic. Però ficar un corriol de 3 km de cross country quan tens moltes altres opcions al costat, realment em sembla una pèrdua de temps. Sí, jo ho sento, però Tutti Frutti a l'enduro no, sisplau. En fi, és la vida. Quan puguis, Quim, tranquil. Quan puguis. Merci.
Hòstia puta! Vale, fot-li! Vale, va, go, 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 go! Joder. Què has fet, tio? Me demana pas i se tira a terra, el cabró. Bueno, Merci, tio. Hòstia puta. Quin horror. Quina putada, tio. Ja veus. Hòstia, me paro, me giro i te veig a terra, nen. Ja. Ja.